La vaga de fam va començar el dia 15, al migdia, després d'haver menjat uns macarrons, i segueix. Els motius són aturar les retallades en sanitat, que ens afecten a tots, les retallades en sanitat, però especialment doncs, els treballadors, especialment els immigrants, a la gent gran, i tots tenim familiars que estan malalts i estan passant-ho malament, i crea molta angoixa estar a les llistes d'espera durant tant temps. I encara crea més angoixa veure que els que t'estan governant només saben dir que tot petarà i que mentrestant no poden solucionar això de cap manera, sinó que més aviat ho agreugen. Sabem tots per què ho agreugen, no? Per què ho agreugen? Perquè volen que tots tinguem por de patir malalties, d'estar malament, de morir-nos per aquesta greu situació econòmica que ha causat els mercats, no? I llavors doncs, aquesta por faci que la mica de gent que encara té una miqueta de diners doncs vagin tots a mútua, pagant. És espectacular, no hi ha paraules per descriure-ho. Suposo que hi ha diferents formes d'actuar. No sou conscients de que sou totalment inconscients.